was when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes, listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman Totes aquelles persones que sí que puguem caminar creiem que seria maco per un dels carrers principals del poble, que és la Via. My missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain. Once you've gone, it was never an honest word. That was when I ruled the world. It was the wicked and wild wind, blew down the doors to let me in, shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become, and revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever wanna be king? I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know St. Peter will call my name. Never ruled this world. That was when I ruled the world. Que és molt millor quedar-se al món del gran gobierno. gràcies per aquesta 20a trobada. Senyor Micaledo, abans d'acabar aquesta cloenda li tinc que felicitar a tota la seva junta, perquè penso que és una de les trobades
maques que hem vist fitxar. És per mi un orgull i una satisfacció, primer que m'hagueu convidat a aquest gran acte i segon, poder representar el Barça en un acte com aquest. Només de tornar-vos a encoratjar, com sempre, a que continuem endavant. Des del club us apoyarem totalment i estem portant a terme tots els punts del projecte de Penya Segle XXI. Donar-vos les gràcies perquè sou els nostres representants, els nostres ambaixadors al territori. És molt important perquè feu poble i, com deia abans, doncs, també feu país. Per tant, agraïm molt, repeteixo, a la Penya del Barça, perquè amb alguns d'ells doncs, tinc molt bona relació, una relació d'amistat, i per tant ho celebro molt. Per tant, moltes gràcies a tots, que disfruteu del dia que ja ho esteu fent, que disfruteu del dinar que després doncs, la Penya oferirà, i sobretot que disfruteu de Canet, que si us doneu una volta veureu que és un poble molt bonic. Gràcies.